El Museu Batlló posseeix una col·lecció realment maca i interessant d'obres de Joan Brotat. Jo m'he volgut centrar en una d'elles, potser una de les més senzilles, perquè és un petit dibuix, però és molt representatiu, a part de tenir una gran qualitat lírica i plàstica. Joan Brotat va ser un artista que als anys 50 va tenir força anomenada, que va exposar al costat dels principals artistes moderns d'aquella època, que va exposar al Salón de los Once a Madrid, convidat per Eugeni d'Ors, que va coincidir amb Guino Bar, amb Tàpies, amb Joan Pons, amb moltes de les seves exposicions col·lectives, i que va tenir un important ressò crític. Després el temps el va anar deixant, va ser un artista que per el seu caràcter personal, no? Per el seu origen humil, es va anar quedant una mica al marge, no? I la seva obra va acabar en un oblit del qual recentment alguns historiadors hem mirat de treure'l, no? De rescatar-lo. Brotat és un artista que representa molt bé, una certa tendència d'un primitisme figuratiu molt característic de l'art modern català de postguerra. En la postguerra a Catalunya, en el context opressiu culturalment, políticament, moralment, no? De l'avantguarda, molts artistes van optar per un art que tractés de lligar amb les primeres avantguardes, però que no ho fes d'una manera radical, d'una manera violenta, d'una manera impertinent, sinó que hi hagués també una certa connexió amb una tradició. Però no una tradició culta, no amb una tradició elitista, sinó amb una tradició popular, fins i tot arcaica o tel·lúrica. El model que molts d'aquests artistes als anys 50 van seguir és el model de la pintura romànica. El romànic, que es començava a reivindicar en aquells anys, oferia un primitivisme autòcton, un primitivisme català, una pintura connectada amb l'expressió del misteri de l'existència, una pintura artesanal i anònima, però al mateix temps d'una gran síntesi formal i que tenia força relació amb les exigències de simplicitat, de síntesi pròpies de l'art modern. És a dir, si a principis de segle els cubistes a París i a Alemanya van buscar un primitisme exòtic, inspirats per trencar amb la història de l'art occidental, sobretot les escultures africanes, aquí, en la postguerra, ens trobem amb un segon primitivisme, que és un primitivisme local, que es refereix a l'art romànic. Brotat potser va ser l'artista que més clarament va seguir el model de l'art romànic, però hi ha també altres influències que es perceben molt bé en aquest petit dibuix d'aquests dos camperols amb una asa que podem veure aquí al Museu Batlló. Hi ha una altra influència fonamental per entendre aquest dibuix i és la influència del paisatge castellà. És a dir, molts artistes catalans es van apropar, van fer viatges per la península Ibèrica, per Andalusia, per Extremadura, per Castella, i van retrobar allà un paisatge agreste, també primitiu, arcaic, que els va fascinar. Que els va fascinar i que, a més, en molts casos, tenia una connotació crítica, perquè mostrava una Espanya profunda, digna, però a la vegada empobrida, que contrastava amb la propaganda imperial i classicista que promovia la cultura franquista oficial. Brotat ofereix, per tant, unes imatges d'una gran dolçor, d'un gran lirisme, de vegades també una mica ingènues, amb un aire una mica infantil, com volent retrobar la sensibilitat, la dolçor, la innocència, en realitat, no tant de l'infant, sinó de la cultura moderna catalana abans del trauma i el sotrac irreversible que va representar la Guerra Civil espanyola.